dia. Nosaltres som la Laura i la Maria, som les tutores de P3, jo en aquest cas i P4, de l'Escola Mestre Morera. Estem al costat just de l'Ateneu de Fabricació de Ciutat Meridiana i això també ens facilita molt la connexió i la implicació amb ells. I aquest curs, amb els nens i nenes de P3 i P4, doncs hem fet un projecte relacionat amb els drets dels infants. També hem fet algunes formacions on les mestres ens hem format amb les tecnologies i hem conegut també les diferents maquinàries de l'Ateneu. Doncs jo us explico una mica de què va el projecte. Com a escola ens vam apuntar a un programa de l'Ajuntament de Barcelona que es deia Amb ulls d'infants i bueno, la temàtica era treballar els drets dels infants. Llavors, amb infantil també és un projecte que vam estar treballant durant el segon, tercer trimestre de l'any. I llavors el que vam decidir com a mestres és que juntaríem el que és el programa amb ulls d'infants amb el treball que faríem amb l'Ateneu de Fabricació. I com ho vam fer? Doncs bueno, ens vam proposar que faríem com unes enganxines amb vinil on representaríem els drets dels infants que treballéssim amb els nostres infants. No els vam treballar tots, però vam treballar com els més significatius per als nostres infants. Llavors, com faríem aquestes enganxines de vinil? Doncs, a veure, els de 4 anys, que eren els més grans dels dos, vam dir que ho dibuixarien. Ells farien els dibuixos, com està ensenyant aquí la Maria, ells farien els dibuixos i llavors la primera complicació va ser què fan els infants de 3 anys, que bueno, el dibuix encara figuratiu doncs, encara s'està desenvolupant. Llavors vam decidir que a ells ho farien a través de fotografies amb el cos. Llavors, és la segona fotografia on veieu que estan representant, per exemple, allà estan representant el dret a tenir una casa i la Maria ens està ensenyant el dret a jugar on bueno, es van fer fotografies amb les bicis de l'escola, no? I ells bueno, van representar aquest dret així. Llavors, els nens i nenes de P4 doncs, també van escriure el dret, cadascun dels drets, tant els que feien els de P3 com els que vam treballar nosaltres a P4. I, bueno, a infantil treballem de manera globalitzada i, per tant, ens ha donat la possibilitat de treballar totes les àrees del currículum. Val, jo sóc en Marc, un dels tecnòlegs de l'Ateneu, i, clar, amb P3, P4, que és el primer cop que m'hi trobava, almenys jo, el repte no era tant capacitar-los en software o tecnologies, sinó que entenguessin una mica el procés. Amb això ja ens conformàvem. Aleshores, primer, com ha dit la Laura, doncs, d'una fotografia o d'un dibuix o inclús d'un dibuix o un traçat a una pissarra digital o el que sigui, doncs traduir-ho a llenguatge màquina i que identifiquin el mateix dibuix o imatge digitalitzada a l'ordinador, no? Ja seria un primer pas i això doncs, molt ben assolit, per després passar doncs, a la posterior doncs, o tallat o fabricació o el que sigui, en aquest cas tallat amb la talladora de vinil, i fer-ho tot molt manipulatiu, no? No tan explicatiu i tal, sinó doncs, tocar i provar la màquina i tal, i com demanar ajuda fins i tot, i a poc, un cop tinguem el resultat, també identificar el que està fabricat amb el dibuix o el model digitalitzat, per finalment doncs, treure-ho de l'original, no? De l'encapsulat o del que sigui, i ja tenir el definitiu. Però sobretot això, com entendre els diferents passos, el procés, què estem fent, què hi ha, i el resultat final, no? amb una coherència des d'inici fins a fi. Vale. Doncs el que ens vam trobar amb l'experiència amb cicles infantils, potser dins de tot el procés de fabricació digital, en el seu cas, va ser la ideació. Com aplicar la fabricació digital a P3 i P4, fins i tot i P5, adaptant a les necessitats i habilitats que tenien els infants. Llavors, el repte inicial va ser a l'inici, la ideació, què podem fer? Un cop ja ho vam poder aplicar al seu contingut curricular, ja va ser més fàcil. Un altre repte que ens vam trobar nosaltres amb els més menuts va ser pel tema de la pandèmia. Al final va ser un punt positiu que vam haver de dividir els infants.
els infants no podia venir a l'Ateneu, tot i que estem a 2 minuts caminant de l'Ateneu, no podia venir tot el grup classe. Això que al principi ens suposava tot un repte perquè no podien venir els 25 alumnes, al final va ser un punt fort, perquè van poder els alumnes, fent tot el procés de testeig de la tecnologia i veure el procés que era l'objectiu, de mica en mica, i cadascú va tenir el seu espai. Així que la pandèmia, al final, hem obtingut un aprenentatge que fent-ho en processos més reduïts, doncs era millor. Bueno, què és el que hem aconseguit? Bueno, pues, el que han dit l'Elisa i el Marc, hem aconseguit aquest apropament als infants d'aquestes tecnologies al seu nivell. També ens volíem proposar posar en valor l'Ateneu de Fabricació com a entitat del barri oberta a tothom, no? Perquè és que estem a un carrer i és un equipament del barri que ofereix moltes coses, no? I també de cara a les famílies també, bueno, ens proposàvem que coneguessin, bueno, tot el que es fa, les activitats i totes les propostes que es fa a l'Ateneu i que, bueno, que tenen a l'abast, no? I també ens ho vam proposar. Aquí a les fotos podeu veure, pues, com estàvem fabricant les nostres enganxines amb el Marc. I bé, com a conclusió, doncs, bueno, nosaltres al final vam estar pensant molt en un inici com començar aquest projecte amb l'Ateneu i llavors al final vam decidir que faríem en col·laboració amb el projecte aquest dels drets dels infants i així també al final el que hem aconseguit també és que els nens i nenes de la nostra escola doncs, tinguessin aquest mural final amb els drets representats per ells mateixos i ha sigut com molt motivador per ells i els ha agradat moltíssim. Bé, a nosaltres el que ens va costar molt és l'inici de pensar què faríem. Perquè, clar, al principi, com que teníem els projectes d'aula, que eren les marietes i les papallones, en un inici vam pensar, doncs, fem alguna cosa relacionada amb això, que era potser el més fàcil de tot. Però, clar, amb els nens tan petits de P3 i P4, no neix d'ells el buscar un problema, per així dir-ho. Llavors, al final, com que teníem aquests drets dels infants i els de primària sí que tenien un mural, per així dir-ho, al gimnàs, on sí que tenien tots els drets, vam pensar, doncs nosaltres podem fer el nostre mural a la seva mida i fet per ells. I així ho vam solucionar. Molt bé, doncs moltes gràcies.